Diuen que en els moments decisius, els records de tota la nostra vida passen davant els nostres ulls en un sol segon. En un segon. I jo em pregunte, com pot cabre tanta vida en un espai tan curt de temps? També diuen que abans de morir cal plantar un arbre, escriure un llibre i tindre un fill. I jo em pregunté, només un arbre? I un llibre de pirates? D'aventures? D'amor? De misteri? I un sol fill? Et necessitem. Sense tu no seria possible.